Les dades d'atur del maig han trencat amb la tendència a l'alça dels darrers 3 mesos a la comarca del Pla de l'Estany. Seguint la tendència general que hi ha hagut a Catalunya, les xifres se situen ara mateix en els 1.027 aturats, 9 menys que l'abril. La davallada és d'un petit 0,87%, però si comparem les dades actuals amb les del maig del 2021, quan hi havia 1.321 persones sense feina, l'atur ha baixat en un 22,26%. També el nombre de demandants d'ocupació, que és de 1.348, ha baixat gairebé un 4% aquest mes de maig. La davallada de l'atur s'ha concentrat especialment en els homes i en les franges d'edat més joves. Així, entre els menors de 20 anys hi ha un 19% menys de persones sense feina que l'abril, i en el tram de 20 a 24 anys s'ha passat de 68 a 57 aturats, un 16,18% menys. El contrapunt el trobem a la franja de 30 a 34 anys, on la desocupació puja un 5,15% i se superen el centenar d'aturats. A nivell econòmic hi ha dos sectors on les xifres han fluctuat de forma important el darrer mes. D'una banda, l'agricultura, on s'ha passat de 38 a 29 persones sense feina, el que suposa un retrocés del 23,7% de l'atur. I de l'altra, la indústria, que incorpora 13 nous desocupats, un 8,13% més. Si mirem les dades dels diferents municipis, 8 dels 11 que formen la comarca tanquen el maig amb menys aturats que l'abril. A la capital, Banyoles, la variació és mínima, ja que es passa de 701 a 700 persones sense feina. La dada, però, és positiva, perquè són 226 aturats menys dels que hi havia fa un any i només 6 més que el 2019, just abans de la pandèmia. Entre els pobles amb números verds destaca Camós, amb 3 aturats menys que el mes passat. Els 3 municipis que veuen incrementada la xifra són Serinyà, Sant Miquel de Campmajor i Fontcoberta.